Sí, bon dia. Fa 5 anys ja que la carretera general de Menorca està amb obres. Primer el tram entre Maó i Alaior, unes obres que van començar el 2014, que es van aturar amb el canvi de govern i que mai més no s'han reprès. Unes obres que estan pendents fins i tot de la solució que doni una consultora a si s'han d'esbocar o no els famosos ponts que hi ha a mig construir a Rafal Rubí i també a l'Argentina. I doncs bé, els dos darrers anys les obres sí que s'han duit a terme al tram de 16 quilòmetres que hi ha entre Ciutadella i Ferreries. Havien de durar 16 mesos i en fa ja 5 de mesos que haurien d'haver acabat aquestes obres, i l'estat que presenta la via és la que veus a les imatges. De fet, demà venç la segona pròrroga atorgada per al Consell Insular, qui ja ha admès que encara hi falten algunes setmanes perquè puguin concloure aquests treballs. Especialment a la Costa Nova, on la senyalització provisional és més confusa i més perillosa en resulta la circulació, especialment durant la nit. Ho diuen els mateixos conductors, a qui encara hi queda un llarg camí d'obres fins a l'any 2023, fins que veguem que tota la carretera de Ciutadella a Maó estigui ja enllestida. De vegades veus la línia contínua, després veus el carril lento, i després també una altra línia contínua, però jo el confon. Hi ha bocins? Sí, què ha passat amb la guinata allà? Sembla. Diumenge mateix anava per la carretera, m'adalentaven per la dreta, quan allò jo me sembla que són entrades i sortides de, per anar als llocs. És que vol anar si t'ho veixa, que es peu del gas, no per entrar, i s'ha de va darrere, te va de... Clar, acelera, vas per la dreta, te col·loques en els de centre,